Hola a tots i a totes. Estic molt contenta avui de presentar-vos a l'Araceli Segarra, una gran alpinista, il·lustradora de contes i una bona amiga. I a més, l'Araceli viu també aquestes muntanyes, molt a prop d'aquí. Darrere de casa teva, una mica més enllà. Bueno, hola a tots, jo també us saludo. Us he de dir que estic entusiasmada amb el vostre projecte d'Aprenem Biodiversitat de les Muntanyes, que el fareu amb la Fundació del Kilian Jornet. Estic també molt emocionada de poder ser ambaixadora d'aquest projecte, que fareu una cocreació de jocs educatius de les nostres muntanyes, de les d'aquí, amb tot el seu ecosistema, les seves plantes, la seva fauna, bé, tot el que l'envolta. A més, una de les raons per les que m'agrada és perquè es tracta d'un joc, i a mi m'encanta jugar. Crec que no hauríem de deixar mai de jugar. I al mateix temps s'aprèn, per tant, és la millor combinació, jugar i aprendre. Llavors, hem decidit que farem una aportació. I aquesta aportació és un dels contes que il·lustro, que estan fets amb la Tina. La Tina és una nena intrèpida, aventurera i curiosa, igual que vosaltres. I en aquest conte el que fa és fer una travessa pel Pirineu, per casa nostra. Aquesta travessa són 9 dies i la podeu anar a fer. Són 9 refugis que hi podeu anar tots d'una tirada, fent-ho 9 dies seguits, o podeu anar d'un dia, un altre, separat. No passa res, ho podeu fer com vulgueu, mentre us divertiu. Llavors veureu que ella també coneix animals, coneix plantes i es fixa en el seu entorn. Bé, jo ja he fet la meva part. Ara us toca fer la vostra. Estic esperant els vostres jocs per aprendre i per divertir-me.